Elaborarem un pla municipal d'inclusió social que siga avaluable per tal de planificar les polítiques de serveis socials. Destinarem terreny municipal per a la construcció de centres d'atenció a la dependència i volem posar en marxa una ordenança que desenvolupe el pla d'accessibilitat, que recordem que el vam demanar nosaltres, i pensem que el benestar social, que tant busquem i defensem, se l'ha carregat tota una època de governs del PP, i el que encara és més sagnant, dedicant esforços i diners per aconseguir cada vegada més malestar social.